pujada del preu de la recollida del FEM, per la pujada dels preus de les activitats culturals, per la pujada del preu dels cursos de la Universitat Popular, per la pujada del preu... Tot són pujades del preu. Ara passem a les disminucions. Per la disminució del 30% de les partides destinades a benestar social, per la disminució del 25% de les partides destinades a joventut, per la disminució del 50% de les partides destinades a cultura, per la disminució del 75% del pressupost destinat a la compra de llibres de les biblioteques públiques de la ciutat. Tot això és l'enhorabona, continua. Enhorabona per l'eixida de l'Ajuntament dels organismes públics que no segueixen al peu de la lletra el dictat i les ordres de l'alcalde de Gandia. Enhorabona per l'augment de la quantitat d'enxufats al sou de l'Ajuntament fins a arribar a 53 en l'actualitat. Enhorabona per la contractació de treballadors pròxims al PP que comencen a proliferar per la casa sense saber ben bé com entren i per on entren. Enhorabona per la reducció de les nòmines dels càrrecs polítics, però només des del grup de l'oposició. Enhorabona per la firma de plans de pagament a proveïdors que suposen l'assumpció de préstecs de gestió més que complicada per l'Ajuntament. Enhorabona per la renegociació del deute en unes condicions que desconeixem totalment, però que de ben segur són molt més gravoses del que són actualment per a nosaltres. O enhorabona per la nul·la capacitat de frenar la destrucció d'ocupació que han demostrat. Aquí pretenen convèncer, senyor Soler, amb aquesta moció. Aquí pretenen enganyar amb aquests arguments. Al nostre grup tinguin la seguretat que no. Ni ens agrada el que fan a Madrid, ni ens agrada el que fan al govern autonòmic, ni podran tindre el suport del que estan fent a la ciutat de Gandia. De cap de les maneres. Disfruten de les seves majories absolutes mentre es puguen. Continuen amb aquesta autocomplaença que transpua, que transpira la seva emoció. Això, al cap i al fi, no és roí per a ningú, no li fa mal a ningú, almenys a nosaltres no ens fa mal. Aquesta autosatisfacció, l'únic que acabarà arrossegant és a l'afectat per la malaltia, perquè la presumpció li acabarà impedint la capacitat d'anàlisi crítica de la realitat que tot bon polític ha de tindre. I d'ahir al fracàs només hi ha un pas, i nosaltres esperem que aquest pas sigui ben curt. Gràcies.